la Sofia, la Pia i la Bea. I avui farem una destil·lació casolana. Aquests són els ingredients necessaris per fer una destil·lació casolana. Canyetes. Cinta de cigar. Unes tisores. Sal. Un calderí. Gel. Una ampolla d'aigua buida. I aigua. Primer afegirem la sal a l'aigua per formar una dissolució homogènia. Una vegada dissolta, l'afegirem al calderí. Ara taparem la superfície del calderí amb cinta de cigar. Ara ajuntarem les canyetes per formar un tub. Fem els forats amb cinta de cigar. Ara farem un forat a la part inferior de la pell. Ara farem un forat en la part d'aquí per poder ficar el gel i poder-se realitzar la condensació del vapor d'aigua. L'ampolla dins del tub, a travessar per al forat que hem format abans. Agafem gels i els posem a dins dels forats. Tancaríem la dissolució al foc perquè la dissolució bulli i s'evapori i l'aigua s'evapori. I a l'ampolla hem afegit aigua freda i gel perquè es refredi i es condensi. I aquí hem posat un recipient perquè tota l'aigua que s'hagi evaporat i condensat aquí es reculli en un recipient. Ja comencen a caure les primeres gotes d'aigua destil·lada. És H2O pur, així. Després de la destil·lació hem obtingut com a resultats la sal cristal·litzada, mitjançant el calderí, i l'aigua en estat pur.